Una xerrada sobre el culte a Sanot ha donat el tret de sortida al cicle Parlem d'Història que enguany es centra en la figura del bisbe per commemorar els 900 anys de la seva mort. La conferència ha estat impartida pels historiadors Carme Xammar i Lluís Obiols. Xammar s'ha centrat en la vessant artística i la religiosa, amb diferents rogatives i miracles que la població li demanava. Aturar la pluja, i aconseguir el benefici del sol, aturar una epidèmia o fer que la guerra, per exemple, l'exèrcit enemic no entrés a la ciutat o fins i tot que no s'aproximés. I, evidentment, quan això es fallava, la lectura que es feia era que no s'havia aconseguit aquest favor del sant perquè la divinitat no l'havia autoritzat i perquè, d'alguna manera, els pecats de la població havien fet que la misericòrdia divina no hi arribés. Obiols, per la seva part, ha posat de relleu el suport que les institucions civils donaven al bisbe i en destaca el seu llegat amb el mateix edifici de la catedral i la festivitat local de Sanot el 7 de juliol. Durant el cicle, a part d'estudis recents, també es donaran a conèixer altres recerques impulsades per la proposta. S'han promogut estudis sobre temàtiques que s'estaven desenvolupant. És el cas, per exemple, de la família pallaresa del bisbe Sanot i, sobretot, la importància de la figura de la seva mare, d'una persona, d'una comtessa, per tant, una dona important a aquella època. O també amb el cas de l'última xerrada, la de la construcció de la catedral, que el Carles Gascon també és un tema que fa temps que està treballant i, per tant, serveix una mica per acabar de posar en solfa aquests treballs en curs i difondre'ls públicament. La següent conferència, dimecres 10 de maig, anirà a càrrec d'Alba Pampalona i Verònica Rapalino, titulada Excomunitats, diplomàtiques i guerrers, la família pallaresa del bisbe Ot.